La 2353, la d'aprovació de pròrroga del pressupost, ahir lamentem que se prorrogue sense haver consultat a la resta de partits. Per tant, lamentem que ni tan sols se'ns hagi insinuat a veure què passava en els pressupostos, perquè què passarà l'any que ve que canvie per a que sí que es convideu a parlar dels pressupostos? Que és el que ha motivat en principi ara que no puguem seure a negociar pressupostos. Home, clar, jo sé un poc per on manestís, perquè sou cabuts. El tema de les productivitats continuen ahí, continuen, i heu presentat una graella de productivitats davant la qual hem estat totalment en contra, ho avancem, en la línia de coherència de períodes anteriors. Vull dir, nosaltres ho hem dit clarament sempre, productivitat ni un euro. La productivitat s'hi correspon al complement específic, i la productivitat, arreglo llei, al que marca la llei, és a dir, quan sigui una cosa extraordinària, previsible i acordada per tots, no a criteri arbitrari del regidor de torn, a més aplicant una fórmula que no sap, jo crec, Sergio, en aquest cas t'afecta a tu, no sé molt bé com s'aplicaria aquesta determinació del 0 al 10, quin grau seria, o sigui, no seria previsible, i quan no hi ha previsibilitat en l'aplicació d'un element de retribució, se dona peu al clientelisme, a l'arbitrarietat. I clar, això és la 2302. I què és el que passa a la 2302? La productivitat. I què és el que se desprèn de la resolució? Que n'hi ha un bon grapat de gent que guanya més que l'alcalde. És el que se desprèn. I és la realitat. És a dir, se desprèn que així en aquest Ajuntament se considera igual a una habilitat nacional, que és una persona que ha aprovat una posició estatal i que té una retribució acorde a la que sigui a la seva capacitat, a la que seria la seva catalogació com a lloc de treball i com a figura funcionarial, igual que un funcionari que ha adquirit la condició de funcionari segons com a través del que seria els processos locals. És a dir, no són equiparables, és a dir, no ens enganyem, no és equiparable una habilitat nacional a qui no és una habilitat nacional. Això d'entrada. I el que, clar, des de la ingenuïtat, des de la ignorància, nosaltres pensem, cal retribuir quan hi ha un sobreesforç, cal retribuir quan hi ha hores extres, ok, i què fan els altres municipis? És tan complicat veure què fan els altres municipis? Igual, si rascarem un poquet, acabaríem sabent que hi ha municipis que no donen productivitat, o municipis que el que fan és compensar en dies, o per exemple municipis que el que fan són torns, és a dir, perquè ha de ser hora extra a partir de les 3, doncs fem un torn de matí i un torn de vesprada, aleshores la feina que s'ha de fer de vesprada doncs la fa el torn de la vesprada, o fem torns de cap de setmana, o resulta que n'hi ha llocs de treball que bàsicament han de fer la seva feina al cap de setmana. Molt bé, compensem, doncs el dilluns no treballes. És organització, i ahir sí que s'apela al que seria la possibilitat d'organització autònoma del municipi, de la corporació. És a dir, en el vostre cas no s'ha variat la vostra postura ni un mil·límetre des de fa any i mig, ni un mil·límetre. Continueu, i estic convençut, en la idea d'intentar crear les famoses coordinacions que farien que persones que no són habilitats nacionals acabaren cobrant com si foren habilitats nacionals, i no és just. És més, nosaltres com a funcionaris, com a representants públics, hem de velar per els ingressos i per les despeses del municipi, de la corporació. Per tant, hem de velar per com es gasten els diners. I en aquest cas, jo no sé si vosaltres a la vostra empresa donaríeu hores extres per valor de 1.000 euros, que duplica el sou d'un treballador, que no dic que no se'l guanye, el que dic és que hi ha formes, i altres municipis sí que ho fan, de premiar, d'alguna forma de retribuir aquest sobreesforç. Hi ha ajuntaments en els quals, per exemple, això ja va en el complement, és a dir, si resulta que una persona cobra tant perquè té el complement específic, tant perquè té aquest càrrec, en el càrrec va el sou, en el càrrec. Com vas a pagar després anar, per exemple, a una comissió, però si és que ja cobra per anar a aquesta comissió perquè té el càrrec i com a càrrec té l'obligació d'anar a la comissió. Vull dir, n'hi ha fórmules, la fórmula més senzilla és esta, però esta a què se presta? Al clientelisme i a l'arbitrarietat. És a dir, jo dono productivitat a qui m'hi dóna la gana i resulta que n'hi ha molta feina en totes les àrees, no? Partint de la idea que l'Ajuntament d'Aldaia està infradotat. Jo crec que ahí coincidim la majoria. Per tant, se suposa que en tots els sectors, en tots els serveis, hi haurà molta feina. Per tant, en tots els casos, se podria donar productivitat a tots els serveis, perquè en tots els casos hi haurà excés de feina.
O si resulta que hi ha serveis que no tenen excés de feina, significa, per tant, que no estan infradotats, sinó que tenen el personal que correspon. Per què uns sí que cobren productivitat i altres no? És més, el problema és que és previsible qui cobrarà i qui no cobrarà. Aquest és el problema. Jo crec que segurament dins de la valoració que feu habitualment, si n'hi ha una cosa és que les comissions informatives en aquesta etapa són informatives. Evidentment, quan s'informa dona peu a informar i opinar. Hi ha coses que se planteja abans o després, però és qüestió igual més interessant plantejar sobre aquest cas concret. Després heu plantejat, i ara parlem dels pressupostos. Els pressupostos jo recorde que esmenes al pressupost poquetes, vull dir que al final tot és millorable, nosaltres però també vosaltres, perquè al final per exemple quan se presenta el pressupost del 2016 el 2016 no se presenta que pena no, pero fíjate, las mociones estaban esperadas, el año pasado se dona temps, desde diciembre que se fue la proposta hasta febrero, y esmenes poquetes, pero bueno, al final, lo que sí que, pero comenzar del principio al final, lo que has dit, Carles, de que no s'ha insinuat, no s'ha dit res, en el pleno d'aprovació del Pla Econòmic Financer que aprovarem per al tema d'incompliment de la regla de gasto, Juanjo Llorente ens critica y dice, ya lo sabía yo, ¿ves cómo el presupuesto era ficticio y tal porque se incumple la regla de gasto? Y dije, iba a dir en ese pleno. N'hi haurà que analitzar perquè si això se produeix és molt probable que no tinga sentit aprovar un nou pressupost si tu tens un techo de gasto X que fa que tu fas un pressupost addicional a aquest techo de gasto i no tinga sentit perquè no te'l podes gastar. Això ho ha preguntat també Carmen Javier a una comissió abans del tema dels pressupostos i vull dir, podes estar a favor o en contra de tal, però al final la informació s'ha plantejat i no és una qüestió de que no volem pressupostos. El que passa que n'hi ha que ser conscients de que si tenim una dificultat i pròximament veurem l'execució d'aquest pla financer ens permetís llevar-nos aquest pla de gasto de limitació, vull dir, encantadíssims de que tindré un nou pressupost i poder desenvolupar les modificacions que es facin falta. Per tant, no sé si pareix que vosaltres voleu pressupost i nosaltres no volem, pareix que s'insinua un poc això. No, al contrari, el pressupost és un instrument de gestió nostre, vull dir que nosaltres no volem que no tindre un nou pressupost que tinga més ferramentes. El que passa que n'hi ha que ser realistes i sobretot quan hi ha dificultats o limitacions que ficar-los damunt de la taula. D'ahir t'has passat al tema de productivitat del pressupost, no té res que veure la pròrroga i la productivitat i evidentment la productivitat és un instrument de gestió de personal i mentre estiga a la nostra disposició, vull dir que mentre no hi ha una norma i n'hi ha un acord distint o en els sindicats o n'hi ha un plantejament en Aldaia no ara, històricament s'ha utilitzat, probablement als ajuntaments s'ha fet d'altra manera, n'hi haurà moltes comparatives. Jo no vaig a fer ninguna valoració de si unos son los mejores o son los malos. Jo crec que l'element que has dit segons com, fent referència als processos selectius d'algunes persones, han hagut dos governs, crec que no s'ha de fer referència a un, nosaltres jo crec que podrà haver estat en contra o no d'alguns procediments, però jo no qüestione, si me fica a qüestionar això, doncs bueno, jo crec que tots els professionals que estan treballant ha dit segons com els procediments locals, això ho has dit, entonces ara jo en el seu moment plantejaria coses, però en principi els professionals que estan treballant no qüestione els procediments i per tant no són uns buenos i otros malos, cada un té la seva responsabilitat. Jo no m'he inventat els habilitats nacionals ni m'he inventat els funcionaris, això no ho hem descobert i a partir d'ahir nosaltres en la mateixa línia que hem comentat mil vegades tenim un pla de gestió polític que durem davant i les ferramentes que tenim el personal que tenim i les ferramentes de gestió del personal, el pressupost, i fem el millor possible. Tu ho has dit com a exemple, jo no vaig a fer-lo, que si cobren més que jo, vull dir que al final no és una qüestió egocèntrica, no és una qüestió de que el govern, sinó que utilitzem com creguem la millor oportú, la millor manera per a obtindre els resultats del nostre programa electoral dins de les normes que corresponen. I parlar de lo que tu dius, si tens informació de gent privilegiada o gent d'això, val la pena que digues que ho denuncies directament i així tindrem
tindrem a l'abast. I sobre el reglament, o sigui, el que s'ha passat en la comissió, que és informar, és un decret d'alcaldia, però s'informa a la comissió, se fica a l'abast, perquè evidentment és un tema que s'ha comentat moltes vegades i pensàvem que no era oportú fer la resolució i que la trobareu. I per tant el duguem a la comissió per dir, escolteu, i el que estem fent simplement és, mentrestant, perquè a vegades la modificació, tant esta com el punt que s'ha quedat damunt de la taula, van anar més sindical. Nosaltres podem fer coses bones o roïns, però en aquestes qüestions normalment i històricament hem buscat el consens sindical, normalment i històricament, que són dos conceptes importants, no sols d'ara, sinó que sempre, vull dir que quan fas referència de persones que volem les coordinacions famoses, no volem més que en el 2006 s'aprovà una avaluació de llocs de treball, no més que dels 5 sindicats que n'hi havia en aquest moment, 4 l'aprovaren. No volem més que això del 2006. O sigui, tot les interpretacions les faràs tu, però no volem més i serà opinable, però no és una sorpresa. I la nostra posició, però no és que la volem ara, és que en el 2006 impulsarem una versió de treball i és la que pensem i estarem equivocats o no, però és la nostra opinió i com pensem aixina i tenim instruments de gestió, volem intentar-ho davant. Que el ple no ens deixa, com ha passat, no vol dir que nosaltres tinguem el nostre plantejament. I a partir d'ahí, i el que volia dir és que mentre se faça un nou reglament consensuat en criteris, com tu dius, el criteri de compromís seria zero, seria fàcil, seria acabar demà. Jo no sé si sindicalment això se veuria ben vist. Mentrestant, el que hem plantejat és les normes que estan aprovades, acabar l'última fase que quedava pendent, que és analitzant la documentació, analitzant els informes d'intervenció. Resulta que del reglament que s'ha aprovat a l'anterior etapa faltava quantificar un instrument. Tot el que hem fet és, mentre fem el que tinga que fer, anem a finalitzar el procés per a que sigui un instrument. Entonces lo que hem fet és buscar una fórmula el més objectiva possible i que la proposta, com diu el reglament i s'ha comentat, no la fan els polítics, que al final és que al final si qüestionem els polítics perquè som el grup de govern no estem en contra de tot, però és el govern i els funcionaris també, al final no sé qui queda més per garantir certa neutralitat. Si nosaltres no se fieu de nosaltres perquè som el govern i som del grup socialista i els funcionaris se qüestionen, al final és difícil. Jo voldria i vull i estic convençut i confie que en tots els defectes i virtuts els funcionaris fan la tasca el millor possible. Si voleu fer alguna observació al respecte, si no, passem al punt de pregs i preguntes. Pregs i preguntes?